Ferrari no aixeca el cap i Kimi Raikkonen pateix molt per apropar-se a les posicions de podi. Pel que fa a Fisichella, el seu rendiment és un desastre i les seves maniobres fan pensar que Badoer no era tan dolent. Així va celebrar Vettel la seva tercera victòria. L'alemany ha tornat a ficar-se a la lluita pel títol mundial. Ho té difícil, però no impossible. El Red Bull torna a volar. La imatge del Gran Premi és aquesta. Jaume Alguersuari va perdre el control del Toro Rosso al famós revolt 130R a més de 270 km per hora. Afortunadament, només va ser un ensurt.